Deixem una mica el camí. Estem a Cantoni Gros, estem al costat del camp de futbol, que hi ha un pàrquing, i ara anem a fer la ruta. Enfilem el camí on hi ha un control perquè no hi hagi massa gent. Comencem el camí. Les 11. L'entrada són 2,5 euros per persona, que són per al manteniment de la ruta i de l'entorn, també per limitar l'aforament. He tingut un incident que he canviat la targeta de memòria i se m'ha caigut a terra entre les fulles, i sort de la Núria, que té ulls, i l'ha trobat. Surts des de dalt i és tot baixada. El camí és recomanable anar amb calçat que no sigui de sola llisa. Deixem una mica el camí empedrat. Aquí arribem a una fita. Amb bastant inclinació. La pujada serà realment dificultosa. Ajudarem a la nostra companya a pujar. Aquesta és la baixada que acabem de fer i aquesta és la baixada que continuem fent. Ja he comentat que és complicat. Aquesta ruta amb una dificultat mitjana. El motiu és que la primera part fins a la cruïlla de l'Esquirol Foradada és senzilla,